tants Nadals com persones. Terrassa és una ciutat molt diversa i, per tant, són molt diverses les maneres que té la ciutadania de Terrassa de celebrar aquestes festes. Les cantades de Nadales i els concerts, la Fira de Santa Llúcia, el pessebre, els carrers il·luminats, les botigues, les tradicions del xiu-xiu o dels Reis Mags. Tot això ens dona alegria per compartir amb la gent que estimem i per desitjar-nos felicitat, pau i feina pel nou any 2016 que ja s'acosta. Aquestes setmanes són també una gran festa de la solidaritat. Terrassa ha respost extraordinàriament davant la crisi. Hem construït una xarxa solidària que ens ha permès resistir i que ara ha de ser la base també per reconstruir, per mirar endavant i avançar en justícia social i igualtat d'oportunitats per tothom. Amb les lliçons apreses, amb les dures experiències d'aquests anys, és el moment de mirar cap al futur amb confiança i amb esperança, de buscar nous camins per crear feina i oportunitats, de construir una autèntica ciutat del benestar per tots i totes, una gran ciutat dels drets humans, del progrés i de la justícia social. I per acabar, només em queda desitjar molt bones festes de Nadal a tots els terrassencs i terrassenques i molt bona entrada d'any nou.